El campionat d'Espanya, la presenta. O sigui, ara què faran? Entrenar i prou. Podem tornar a mateix, no? Vale. Cola't, cola't. Tornem, si no. Sí, sí, prefereixes tenir-la al teu equip. Ostres, en contra, no? Mare meva. Lluita, recupera, endavant. Sap també el tempo del partit el que ha de fer. És que... La veritat que actualment com a davantera, jo o ella o la Carlota. Són les úniques que veig que... Després hi ha l'escola de... Busca, busca, busca! Els individualistes.
aquest partit, eh? Per ocasions, per...